L'Ajuntament de Tortosa compra la nau i els terrenys de la fàbrica Indo amb la intenció d'alliberar locals de lloguer. El consistori firmarà demà dijous la compra amb l'Institut Català de Finances per un valor de 25.000 euros, els quals es pagaran al llarg de 4 anys per 63.000 euros cadascun. Per la seva part, l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha destacat el punt estratègic on es troba la nau, situada al barri de Ferreries. Molt satisfets que finalment puguem adquirir aquest immoble. Entenem que és un immoble que està situat en un lloc estratègic, al barri més gran de la ciutat. Un cop hagin fet les obres de reforma de la nau, que porta tancada des de l'any 2010, acollirà un magatzem de la brigada municipal i alhora servirà com a local d'assaig pels castellers de Tortosa. Enteníem que havia de ser per a poder-hi destinar equipaments de la ciutat, en tot cas poder-hi tindre magatzem en temes nostres, en temes de la pròpia brigada o dels propis serveis municipals, però a la vegada també poder generar un espai per a diferents entitats, que en tot cas ja us avanço que hi ha una entitat a la qual ja s'hi acollirà i que ja es posarà en aquell lloc, que són els castellers de Tortosa. Els castellers no tenien a hores d'ara un local per tal de poder estar en disposició de portar a terme la seva activitat. Ells estaven, com sabeu, al pavelló Firal, però que els havíem dit des de l'Ajuntament que quan poguéssim els podríem ajudar per tal de poder tindre una instal·lació on poguessin estar en condicions. La nau havia estat propietat de l'empresa òptica Indo. La societat havia signat un crèdit amb l'Institut Català de Finances que no va poder acabar retornant. Això va suposar que la Generalitat acabés assumint la titularitat de les instal·lacions, una titularitat que a partir de demà l'assolirà l'Ajuntament de Tortosa.